Què tal? Siguen benvinguts al nostre espai setmanal de l'entrevista. Com saben, hem començat un cicle d'entrevistes amb l'alcalde i els portaveus polítics a l'Ajuntament de Gandia perquè està a punt de complir-se un any de les eleccions municipals. La setmana passada estava així als nostres estudis l'alcalde, Arturo Torró, i avui ho fa el portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Gandia, José Manuel Orengo. Senyor Orengo, benvingut. Moltes gràcies i molt bona vesprada. Gràcies per estar amb nosaltres. Bé, està a punt de complir-se, com dic, un any de les eleccions municipals, un any de gestió del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, així que m'agradaria en primer lloc que em farà un balanç d'aquesta gestió d'Arturo Torró i del Partit Popular al front de l'alcaldia de Gandia. Jo faig la mateixa valoració que fan la majoria de ciutadans avui en Gandia. Jo crec que un any després s'han demostrat que aquelles promeses que feia el Partit Popular per a guanyar l'alcaldia eren una gran mentira. Un any després tenim una ciutat on els seus ciutadans viuen pitjor, cada volta tenen menys serveis públics, cada volta tenen situacions més difícils i més cares per a poder viure, s'han pujat els impostos, s'han pujat els preus de les escoletes infantils, s'estan retallant allò que són elements necessaris i que ens iguala a tots, polítiques socials, i per contra estan gastant els diners en el que jo denominaria saraos, conciertos varios, chiringuitos públics, comprant galeries de cine o comprant el que seria un concessionari de cotxes. Este pressupost, que diuen que ha sigut el pressupost de les retallades, ha sigut les retallades per a certes coses, per a altres no. Se gasten 7 milions d'euros més, però en les coses que, diguem, el senyor Torró té interès, i s'han llevat diners de coses essencials i amenacen en continuar fent-ho. Ara amenacen en l'urbà, amenacen en encarir els pàrquings, amenacen en moltíssimes coses. Un any després, com dic, tenim una ciutat on se viu pitjor que fa un any i on l'esperança de moltes persones que apostaren per un canvi va desvaneixent-se i quasi que ha desaparegut. Ara continuem parlant del govern, però també m'agradaria un balanç d'aquest primer any del Partit Socialista en l'oposició. Com ha digerit vostè en particular i el grup municipal socialista el fet d'estar en l'oposició després de tants anys governant a Gandia? Home, primer és el disgust natural i humà quan se perden unes eleccions perquè dius, bueno, algo malament ho hem fet, no ho hem fet tan bé com nosaltres haurem volgut i sobretot hem sigut prou ineficients per a solventar els problemes de la gent, el que li preocupa a cada família en el seu dia a dia. Encara que hagin transformat la ciutat de Gandia, la hagin fet una ciutat preciosa i una ciutat referent. Després es comences a disgustar-te cada volta que per revanchisme, per falta d'altura personal o política, tot allò que ha fet l'anterior govern pareix que tinga que ser destruït o borrat. Pareixia que res que fera olor a socialistes o al senyor Orengo, com si ho haguem fet nosaltres, poguera permanèixer. Era com si fos un canvi de règim, que n'hi havia que llevar les escultures, els noms dels carrers, l'anar canviant moreres per palmeres, el no continuar ningú dels projectes anteriors, el tombar la Casa de la Música, ja no mos agrada Renzo Piano, ja no mos agrada absolutament res, n'hi ha que canviar les guarderies, n'hi ha que destrossar-ho tot. I això ho veus en inquietud, perquè és com si t'arrencaren una part de tu mateixa, de la ciutat que tu creus. Quan ataquen a la cultura i diuen que és millor tindre coneixement de barra de bar i aquest tipus de coses, t'escandalices, o a la pròpia universitat t'escandalices i te sap mal, i te dones compte que lo important no és que pergues tu, que en un moment donat quasi que vius més tranquil, sinó que veus que s'estan perdent tantes i tantes coses d'eixes que te mouen a manejar-te cada dia que t'agarra un poquetet de disgust. I després ja ve l'escàndalo, no? Quan veus que certes coses i certes actituds se prenen de manera unipersonal en l'Ajuntament, allí mos escandalitzem tots, tècnics, polítics, el propi grup del Partit Popular, que està callat, i veiem que l'estil és un estil de dictatorzuelo, no? És un xicotet dictador que va fent allò que pensa i quasi sempre allò que pensa és algo que el beneficia a ell encara que perjudica a la ciutat i encara t'agarra més pena. Després te dones compte de la necessitat que n'hi ha d'armar una alternativa, de passar el disgust, n'hi ha que ser capaç de recuperar el ser la veu del poble front a totes les coses que estan passant i convertir-se en alternativa. Sobretot quan veus que no te donen oportunitat de participar en res. Ni en el port,
tu dius, che, si esa me la sé jo podria ajudar-te i tal, nada. No, això vostè no té ni idea, la gent ha decidit que vostè estigui en l'oposició i per tant no te donen opció a poder treballar per la teua ciutat ni molt ni poquet. S'ha instal·lat el revanchisme, s'ha instal·lat la poca altura de mires i els ciutadans com ens diuen, per què no podeu treballar tots junts? Dic, perquè no ens deixen, simplement això, perquè no ens deixen. Vostè li va donar oportunitat en la legislatura passada al Partit Popular de dur alguna gestió de calat, com per exemple la del port que demanava vostè? Sí, absolutament, i li vaig oferir turisme i li vaig oferir comerç. En la legislatura passada tinguérem un temps, 2 anys, en el que contínuament tendíem la mà als grups de l'oposició i tinguérem un altre temps, els 2 anys últims, que és de veres que ja deixaren de fer-ho. No sé si perquè mos cansaren de tendir la mà o perquè ells no es l'agarraven. La novetat de sí és que en poquet temps el senyor Torró ha sigut capaç de crispar això fins a uns nivells mai coneguts en aquesta ciutat. Normalment n'hi ha 2 anys perquè tot el món pugui treballar junts. L'últim any, si ens tenim que barallar, ja ens barallarem, però tot el món vol guanyar les eleccions. Però així, des del minut 0, ell va començar ala, i ala. I quan el critiques, reacciona com si fos un xiquet malcriat. Pues ahora te quito una exclusiva. Ahora te quito a una persona del grupo para que te enteres de lo valent que soc i de lo que jo soc capaç de manar, no? És un estil xulesco, un estil de macarra, un estil que no forma part de la política normalment, però ni de la política del PSOE, ni del Bloc, ni del PP. I per cert, alguns polítics del Bloc que antes mos feien igual, ara ja, per lo menos en privat, ja reconeixen que no és igual, perquè no n'hi ha ningú en Gandia que pense que aquesta manera de governar és una manera, diguem, mínimament decent de poder portar les coses endavant. Senyor Orengo, el Partit Popular, el govern municipal de Gandia, considera que alguna cosa està fent bé perquè, com sap, les dades d'atur del mes d'abril, tant a la Comunitat Valenciana com a la Safor, han tornat a pujar. En aquest cas a Gandia ha baixat, encara que en 93 persones, però ha baixat. Consideren per això que alguna cosa estan fent bé. Vostè ho comparteix? Vaja, alguna cosa fan bé, des de luego. Jo que sé, la promoció de la Fideuà a mi m'ha agradat. N'hi ha coses que jo no critique i algunes les alabe. Per cert, són les úniques que trauen el BIM. Les que critiquem no ixen, i si critiquem directament de l'alcalde tampoc. Però tornant a coses importants, no?, al tema de l'atur. Mira, en Gandia, tots els anys, quan es comença la temporada d'estiu, quan obri la platja, baixem una miqueta al paro. I continuarà aquesta tendència, pese a que la tendència general siga d'increment, hasta que se torna, diguem, a parar l'activitat en la platja en el mes de setembre. Va passar l'any passat i ha vingut passant des de fa temps. El senyor Torró ens va explicar per activa i per passiva que ella anava a demostrar com des d'un ajuntament sí que se podia generar empleo. Es va presentar en un lema Ahora Empleo. Jo li dia, mira, des d'un ajuntament no som capaços de solventar-ho. Podem fer coses i tenim l'obligació de fer-ne, perquè peixet que salves, peixet que té una vida més digna, però no anem a poder parar la tempesta. Podem posar estufes, podem donar calor, però no som capaços de canviar el temps. I que sí, jo ho demostraré. Un any després tenim 1.000 parats més. I l'últim mes que s'obri la platja n'hi ha 93 menys, s'han destruït un grapat de llocs de treball, però al final del balanç són 93 persones avui que estan treballant més que abans i ho han convertit en el gran èxit. Jo els dic, mira, el mes que ve segurament seran uns poques menys també, com l'any passat, i en juliol també, però a partir d'agost, setembre, si no fem res, si no ens posem d'acord, si no treballem tots junts, tornarem a tindre dates roïns, però enguany, en 1.000 parats més. Avui hi ha un Consell Econòmic i Social esta nit en què reuniran a tots els agents socials, els partits polítics. Tenen idea de per on van els tirs? No, perquè ens han convocat com si fos una invitació de la Fideuà. Les invito a assistir a la reunió, no ens han enviat el pla de manera prèvia i, per tant, és per a tots una sorpresa. Però jo, mira, per una qüestió de responsabilitat, com el tema de que la gent tinga feina és el més important de tot, jo no vaig a criticar-ho fins que no ho conega. És més, intentaré fer l'aportació en companyia dels empresaris i dels sindicats perquè crec que és important que encara que siga un any després es comencem a treballar i a parlar d'empleo. Pensen vostès que n'hi havia 500 persones que cobraven 500 eurets, 600 eurets, però que cada dia s'alçaven i tenien un treball social protegit quan no tenien ningú tipus de renta. A mi m'agradaria que aquestes coses, més totes les novetats que el senyor Torró siga capaç de poder
inventar en positiu, ho dic en positiu, que se portaren endavant i que se deixaren algunes altres qüestions que provoquen més gasto, que provoquen més derrotxe. Avui l'Ajuntament derrotxa més que mai en 4 pepinades que ha pegat, s'ha gastat 12 milions d'euros. En quines pepinades, segons vostè? Mira, he comprat uns cines per 6.700.000 euros més IVA, absolutament ruïnós, que no valen aquests diners i que damunt són diners de tots per a perdre diners. I ell diu, no mos costa un duro. No, això no és cert. Sols els interessos pugen més del doble del preu del lloguer que ha pogut aconseguir. Ha comprat la Citroën, que ens acabarà costant més de 100 milions d'euros entre la compra i la reforma. Per cert, hem pagat 1 milió d'euros per adelantat antes d'ocupar, en un ajuntament que teòricament no té ni un duro, no té diners. En vez de construir un retén de policia que haurà generat llocs de faena, fusters, obrers, que mira que n'hi ha fusters, obrers, pintors, formigoneres, parades en estos moments, no, m'han anat a comprar la propietat privada a un amic, a més sense ningú tipus de publicitat i concurrència. Se mos va ocurrir fer un xiringuito públic en la platja i van dir, mos gastarem 200.000 euros, al final més de 400.000 euros. Totes les coses que ell està fent, o ara l'última ocurrència és pagar en diners del 2013 un canvi de les moreres de la primera línia de la platja. Veig a vostè quin mal fan les moreres, un arbre preciós que n'hi ha allí, tot per palmeres. Dius, això no serà la prioritat que n'hi ha en aquests moments. Doncs si va retallant del urbà, si va pujant els preus públics de les escoletes, si va llevant diners a les associacions de caràcter social i va llevant protecció a aquelles persones que no tenen ningun tipus d'esperança, i el que s'estalvia més el doble se ho gasta en saraos i en fer polítiques d'aquest estil, no fem res. Senyor Orengo, precisament ho anomena vostè la platja Varadero. La setmana passada deia vostè que el conveni que vostè havia firmat amb l'autoritat portuària suposava que el moll dels Borges, el 70% d'això obra es feia càrrec l'autoritat portuària i el 30% restant l'Ajuntament. El senyor Torró ha firmat un altre conveni pel qual l'Ajuntament de Gandia... Això ho pagué jo, el 100% ho paguem nosaltres. I vostè va dir que era a canvi que li perdonaren el pagament de les tasses d'eixa platja Varadero. Suposa que té proves per a dir això. Si no, com va ràpid, això ho han de fer en seguida i en silleta i tal, i ho porto tot ell, doncs passen coses com aquestes. Ell agarra i diu, anem a fer un xiringuito ahí. I el fa el xiringuito a presses i corregudes. Fa el xiringuito i no demana ni permís. Entonces, li diuen, pare vostè el xiringuito que està dins del port. Això li diu l'autoritat portuària. L'autoritat portuària, efectivament. Entonces ell se'n va negociar, però ja va negociar en contrapèl. Va negociar front a una infracció. I quan tu no negocia des de la posició de debilitat i damunt no és capaç de dir, com està el tema del port? Algú podria dir-me quins són els acords que s'ha plegat ahir? Pues ja l'únic que li preocupa és que no li cobren les tasses del xiringuito, perquè aquestes tasses eren 100 i pico mil euros a l'any. Clar, això és un escàndalo. Si tu te gastes diners en un xiringuito públic i després cada any sols per el lloguer de l'espai tens que pagar 100 i pico mil euros, això és inviable i uno veu que és una barbaritat. Anem a amagar la barbaritat. Com amaguem la barbaritat? Però el mateix que fan els concerts, que va dir, n'hi ha sponsors, i en cas estem buscant l'esponsor dels concerts, que ens va costar mig milió d'euros, així diu, amaguem la barbaritat en un nou acord amb l'autoritat portuària. I l'han enganxat i li han dit, molt bé, doncs vostè ara el xiringuito li ho deixem fer, no té ningun problema, és que vull fer un passeig. I li diuen, fa-se-lo, dins de ma casa, fa vostè el passeig de meravella. Sí, i com ell no sap que n'hi havia un compromís de que el 70% d'aquest passeig... Però com no sap això un alcalde? Doncs perquè va a preseta, ho han de fer en seguideta i perquè no estudia i perquè no pregunta. És que és així de simple. Ell va a la d'ell. Entonces, ell no ho sap, entonces agarra i firma el nou conveni en el que legalitza el xiringuito i efectivament ja no cobrem el 70%, que són 1.300.000 euros, no és una broma. Tu li ho dius. I en vez d'agarrar i dir, pues Orengo té raó, pues anem a veure si, l'excusa encara que siga, el de l'oposició m'ha muntat així un Cristo, doneu-me 1.300.000 euros, a veure si li ho doneu a Orengo, que era del PSOE, i jo que sóc del PP, no m'ho doneu a mi. En vez de reaccionar així, que reaccionaria qualsevol persona normal, ell agarra i reacciona, pues això, com un xiquet malcriat. Ens diu, no, ell va agarrar i en Renzo Piano va tirar més diners que ningú, que se calle la boca, que no pot parlar. Bueno, és que és una actitud que no és estar a l'altura
de ser alcalde d'una ciutat com Gandia. I sobretot és una actitud que la seva burrera mos porta a que tots tinguem que rascar-nos la butxaca per a poder complir un poquet els seus capritxos. Jo permanentment el convide de que governen d'una altra manera. I quan mos queixem, la resposta és això, a castigar a l'oposició, una dedicació exclusiva menys, Pepe Mas que me critica quan va als puestos, com depèn de mi jo el tiro al carrer, jo no pague ningú que vaig en contra meua. Ell porta l'Ajuntament com si fos el seu negoci, però com si fos el seu negoci el d'ell, no el negoci de tots els ciutadans. I digues, bueno, encara si el portares com una empresa moderna europea, podria ser un estil, però el porta com si fos la seva botiga. Parlem de diners, dels pressupostos de 2012 que són restrictius, i l'alcalde va anunciar en aquest mateix espai que encara seran més restrictius l'any que ve degut a la situació en què vostès han deixat les arques municipals. És la gran mentira. No són restrictius. Així tot el món recordarà que va eixir el consejal d'Hacienda i va dir, voy a bajar el presupuesto en 25 millones d'euros. I li van dir, qué barbaritat, no vas a poder fer-ho. Ha pujat el pressupost en 7 milions d'euros. O sigui, el pressupost d'enguany té 7 milions d'euros més que el de l'any passat. Ara, quan uno pregunta, i on han anat aquests 7 milions d'euros? Aquests 7 milions d'euros van a complir els compromisos en iniciatives públiques i en totes les operacions de caràcter comercial i empresarial ruïnoses per beneficiar uns quants i perjudicar-nos a tots, que el senyor alcalde ha tingut en gana fer. Pressupostos que també contemplen una forta pujada d'impostos i el Partit Socialista no ha presentat cap esmena. Per què? Anem a veure. La forta pujada d'impostos nosaltres ens hem oposat a ella en tots els planos. Ens hem oposat a que prolongue la concessió de l'aigua en vez de 25 anys a 50 anys. Nosaltres vam suportar tota classe de crítiques quan vam aconseguir 55 milions d'euros d'una concessionària per a la ciutat per invertir-los en la ciutat. I ells van aconseguir-ne 10 per 25 anys més i diuen que això ara és necessari. Està passant en tots els àmbits del Partit Popular. Nosaltres, cada volta que ells presenten una mesura, presentem una alternativa. En els preus públics de les escoletes infantils, es diguem d'on tenen que retallar, es diguem, en vez de fer això, fes això i beneficiaràs a la ciutadania. Però ells no mos fan cas en res. I no van presentar una alternativa als pressupostos perquè és que mos van convocar en 48 hores i el dia de la vaga general. Clar, a partir d'ahir nosaltres van dir que anàvem a deixar serveis mínims i que 3 membres anirien al pleno, perquè ho convoquen el dia de la vaga general a postes per embroncar. Senyor Orengo, l'edifici innova. Mentre vostè continua asseverant que esta ciutat ha perdut una gran oportunitat de ser cabdal, de crear llocs de treball, l'alcalde assegura que en tot aquest projecte s'amaguen moltes il·legalitats i que està disposat a demostrar-ho. Bueno, jo estic escoltant les amenaces de Torró des de que va accedir a l'alcaldia. Si hi ha alguna il·legalitat, que la traga. No li tenim ningú tipus de por. Però el tema de l'Innova, quan vostè m'ha preguntat al principi quina de les coses li sap més mal, això. Perquè és un edifici per adquirir coneixements, per governar cada dia millor, fet en companyia de la universitat. I ell diu, no n'hi ha diners per fer-ho. I ha preferit tornar-li els diners a l'Estat antes que agarrar els diners i invertir-los en un projecte en companyia de la universitat. Jo no sé si hauria de dir això, perquè és aixina, però en la universitat estan en els pèls de punta. No entenen res. No comprenen res. Perquè estem parlant d'agarrar més de 4 milions d'euros i dir-li a l'Estat, prenga, li els torna perquè no puc fer l'edifici, o agarrar els 4 milions d'euros i acabar-lo. No té ningú tipus d'explicació, salvo, i disculpe que siga tan clar, que vulgui, en vez de ficar llum a la gestió, ficar-li foscor per a poder fer a uno el que li doni la gana. I hem quedat mal en la universitat i hem quedat mal en tot el món. Ara, això sí, per ells la culpa la té Orengo, los socialistes i tal, però ja se'ls acaba el xollo, ja porten un any tirant la culpa als anteriors, i ara la gent ja es comença a demanar les responsabilitats a ells, de totes les coses que van dir i tot el contrari de lo que van dir que estan fent en aquests moments. Queden sense temps, però vull preguntar-li també pel seu partit. Vostè ha estat nomenat vicesecretari general de Política Institucional del PSPB-PSOE, ha adquirit rellevància dins del seu partit, però sembla, si m'ho permetís, en la mateixa mesura que l'ha perdut en Gandia, aquesta rellevància. La pregunta seria si ha arribat el moment del relleu. Anem a veure, l'he perdut, és precís. Jo he estat un mes i mig o 2 mesos
de campanya, guanyant un congrés dins del meu partit, dins del PSPB, i avui soc el responsable de totes les institucions on hi ha un grup municipal socialista en la Vostè va prometre que estaria en Gandia i que treballaria per Gandia. I continua dient-ho amb la mateixa claritat. Soc de Gandia, me quedé en Gandia, treballaré per Gandia, i tot el que fas a fora de Gandia té que ser per a reforçar la posició de la meva ciutat. A mi, el que més m'importa és Gandia. Per tant, no pensa en un relleu, sinó en continuar vostè al capdavant? Home, jo crec que no me passa ni pel cap. Incorporar a gent, sí. El donar oportunitats a gent nova, també, perquè tots anem agarrant bicis. Però elegir jo de l'equip, salvo que m'ho demana el meu partit, això serà una cosa que no passarà. Uno sempre té que estar a disposició del partit. Però el meu sentiment és Gandia, Gandia, Gandia. També és de veres que n'hi ha coses que no aprofita per molt l'estar, perquè vas un poc com a convidado de piedra, però tot el que siga treballar per la meva ciutat, avui per avui, ahir, i jo crec que demà, serà la meva prioritat personal i política. Pues senyor Orengo, gràcies per estar amb nosaltres i per aquesta valoració del primer any de govern a l'Ajuntament de Gandia. Moltes gràcies a vostès i fins sempre. Gràcies per acompanyar-nos. Adéu.